Vine, acompanya'm. Atreveix-te a descobrir els grans espais d'art de València. Coneixeràs històries de l'edat mitjana, el Renaixement, el Barroc, el Romanticisme i el segle XIX al Museu de Belles Arts. Les obres de les avantguardes del segle XX i dels millors artistes contemporanis a l'IBAM. I les propostes més arriscades i innovadores de l'escena internacional al Centre del Carme. Vine, acompanya'm. T'atreveixes? El 2017, el Centre del Carme va encetar una nova etapa com a centre de cultura contemporània amb l'objectiu de mostrar els llenguatges i les pràctiques de l'art actual. Un espai de cultura viva on gaudir d'exposicions i propostes diverses d'artistes de projecció internacional. Exposicions i propostes que busquen la reflexió i el debat al voltant de qüestions de tot tipus que ens afecten en el nostre dia a dia. En aquest sentit, la interacció amb l'espectador, per tal que se senta involucrat en allò que es planteja, és fonamental. Darrerament, a la sala del refectori, s'hi ha pogut veure fotoalimentació, el treball més pròxim a la fotografia del sevillà Luis Gordillo, una de les figures més influents de l'art espanyol de l'últim mig segle. Un treball en què ha fet ús d'objectes banals de la cultura popular i d'imatges de premsa per tal de dur a terme una radiografia de la realitat. A la sala Ferreres s'hi ha pogut veure 15.600 dies de Xisco Mensua, un recorregut pels 40 anys de carrera de l'artista barcelonès i, en especial, pels temes que apareixen de manera constant: la infància, el temps, la memòria, el desig. Temes que explora en dibuixos, pintures, fotografies i vídeos a través de la citació, la fragmentació, el muntatge o la serialització. I a la sala del dormitori s'hi ha pogut veure La mateixa ombra, d'Isidro López Aparicio, una mostra íntimament lligada al compromís humà i a l'activisme social en què destacaven les reflexions sobre la identitat, la frontera i la migració en l'actual ordre global. L'àmplia trajectòria de l'autor andalús en entorns de conflicte modula la dimensió ètica dels seus plantejaments artístics.